no hi va haver un moment concret en el que decidís que volia ser artista o dedicar-me a això, sinó que va ser un anar fent i havia d'anar triant un camí a la vida, no? Anar triant estudis, sobretot, i llavors pues, el batxillerat que m'agradava més era l'artístic, vaig fer aquest, i després quan escollia una carrera, doncs la que més m'interessava era Belles Arts, i vaig fer Belles Arts, i bueno, suposo que aquestes dues decisions van ser de les més importants. Veure a casa tots dos pares que es dedicaven a això, doncs també m'ha influït. La meva mare, a més, feia classes de dibuix i jo des de sempre he anat a totes les seves classes i, de fet, una professora important ha sigut la meva mare i sempre li consulto coses i bueno, ara ja mútuament ens fem intercanvi de pensament, no? Però la meva mare sí que ha sigut important a la meva formació. Ella explica això, que un dia vaig fer un dibuix d'un cavall que en lloc de ser... o sigui, era més vertical que horitzontal i tots els nens el dibuixaven horitzontal i jo el vaig fer més vertical i llavors... bueno, diu que, ostres, ha vist això, no? I bueno, que des d'aquell dia que ho vaig començar a fer millor, no sé. Personalment no m'agrada centrar-me en una sola tècnica per no limitar-me. Si tinc una idea i la millor manera de realitzar-la és fent un vídeo que no pas fent una escultura, doncs no em tanco a dic no, doncs jo faig només escultures i... També perquè sóc curiosa i m'agrada molt provar coses i... No m'agrada limitar-me en aquest sentit tècnic. El meu treball és molt intuïtiu i personal. No sé, suposo que és com la meva manera de mirar les coses. Parteixo com d'una intuïció, una petita idea, no? I llavors t'imagines més o menys una peça i quan la realitzes és diferent, però continua havent-hi allò que havies vist i imaginat al principi. Sovint són errors que acaben fent que la cosa tiri cap a una banda o cap a l'altra i has d'aprendre a navegar amb els errors que t'ajudin, que no... o imprevistos. Penses durant temps, eh? Ho tens allà a dins i vas pensant i un dia dius... pam. El projecte és un recull de l'obra que he fet recentment. I, bueno, d'algunes de les obres que he fet recentment. Perquè jo, quan fas les obres, no penses en... Bueno, d'alguna manera potser sí que penses en el conjunt, però no específicament. I llavors, un cop són acabades i tu les veus totes, jo em passa que hi veig un fil comú, conductor, entre elles. I llavors em feia molta il·lusió poder-les veure totes juntes, ben presentades, perquè es genera com un diàleg entre elles que explica coses que, si no, les peces per si soles no ho expliquen. I això ho trobo interessant. Títol Aplex perquè bueno, vaig pensar que era un títol global que agafava tot això. I les peces tenen a veure amb el cos, amb el propi cos, amb el meu, però tampoc era una cosa premeditada. Jo vaig anar fent i ara ho veig, no? Dic, ostres,
has estat fent això potser perquè és el que tinc més a mà o no sé. I també bueno, m'agrada els títols de moltes obres, doncs els busco al diccionari. I llavors plecs és un conjunt de coses unides ordenadament, un plec. O també poden ser els plecs del cos, no? I també és el joc de la simetria, que també és present en moltes de les peces. I tot això doncs, va fer que el projecte es digués així. Moltes de les peces són escultures, suposo perquè el cos és físic i l'escultura també. També hi ha dibuixos, hi haurà unes projeccions, com perquè l'espectador també d'alguna manera es posi a dins de la peça. El quadre aquell de les serres, són unes serres que em vaig trobar a l'incendi d'aquest que hi va haver a l'Empordà fa uns anys, ara no recordo. I em vaig trobar una serra partida per la meitat i la vaig trobar al terra, la vaig guardar. I la tenia allà sobre la taula mesos i mesos que va estar. I em vaig adonar que si les dues meitats les posava de cares, com si hi hagués un mirall al mig, les dents de la serra, el dibuix que quedava entre les dents de la serra era uns cors i uns rombos. I me va agradar molt que el dibuix que feia un objecte tan agressiu fossin uns cors, no? I, bueno, jo sabia això, i això ho tenia al cap des de feia molt, fins que no vaig pensar, bueno, doncs, clar, el que més t'agrada és el dibuix que queda al mig, doncs pinta el dibuix que hi ha al mig. I llavors vaig fer l'oli aquest. L'escultura, que és una mà que subjecta una pedra que sembla un cor, aquella havia de ser una mà que subjectava un cor de veritat. Volia comprar un cor a la carnisseria i fer-ho. I llavors va ser quan vaig anar a buscar el material per fer l'escultura i a dins de l'armari em vaig trobar una pedra que havia guardat no sé quan, que semblava un cor, i vaig dir, ostres, me vaig presentar la mà, queda... Sembla un cor i a més està com trencada i havia de ser aquella pedra. Clar, també són casualitats i és xulo això també. I això jo no ho tenia gens planejat. I sempre et trobes sorpreses, que és com si a vegades bueno, la peça es fes a ella mateixa també, no? Tu no, només l'ajudes. Per mi l'art bueno, em serveix per expressar-me i també em produeix molt de plaer veure obres d'altra gent que m'agraden i disfruto molt mirant coses d'altra gent. Per mi, però també treballes perquè algú ho vegi. Fa molta vergonya i és com que et despulles, però... Si no, totes les peces tancades a casa, no. Millor que tingui un quadre o algun amic teu a casa que no pas que el tinguis tu tancat en una carpeta. O que es vegi, que la gent el vegi. Si tu mires amb ganes, veus... T'arriben coses que les llegeixes des del teu punt de vista i lo maco és això, no? Que cadascú faci la seva lectura, que l'espectador acabi l'obra amb la seva manera de veure les coses. Thank you.